Avui fem nyoquis, els clàssics de patata, amb salsitxes i salsa de tomàquet. Comencem la preparació dels nyoquis fent les patates al vapor en comptes de bullir-les. Quedaran més saboroses. Mentrestant anem fent la salsa de tomàquet que acompanyarà els nyoquis amb les salsitxes, fent un sofregit de ceba, i quan tinguem la ceba en aquest punt hi afegim el tomàquet i ho deixem coure uns 20 minuts més o menys, 20-25 minuts. Ja tenim les patates bullides, les posem al fons de la olla on hi havia l'aigua, hi posem la farina, el parmesà, salpebrem i 2 rovells d'ous amb una mica de la clara. Això ara ho treballarem molt bé. Ho tastarem i ho posarem en una màniga pastissera. Ja tenim la massa dels nyoquis preparada. Ara deixem que es refredi una miqueta de res, la posarem en mànigues pastisseres i procedirem a formar els nyoquis. Aquí tenim part de la massa de patata a dintre de la màniga pastissera. Enfarinem una superfície lleugerament i ara anirem formant les tires i després els nyoquis. Ara us ensenyem. Ho veieu? Aquí tenim les tires. Ara anem fent els nyoquis més o menys com farem d'una mida així cadascun. Els aixafarem una mica i els hi passarem una forquilla per sobre per fer-los una marca. Ho veieu? Aquí tenim els nyoquis. Els hem com xafat amb una forquilla i només el fet de xafar-los una miqueta, pressionar lleugerament així, amb la forquilla i deixar-lo marcat. Ja està, ja els tenim a punt. Veieu que els nyoquis ja estan pujant a la superfície, doncs així que aquests en principi ja estan. Jo prefereixo esperar-me que pugin tots i ara els retiraré i faré la resta. Aquí tenim part dels nyoquis ja cuits, alguns s'han desfet, la majoria no. Ara els barrejarem amb la salsa i ens els menjarem. Fem les salsitxes a la planxa o potser només les marquem una mica per cada cantó, s'acabaran de coure amb la salsa de tomàquet al final de tot. Les podria haver posat crues també, però he preferit fer-ho així perquè després jo crec que té un gust més saborós, més bo. I aquí tenim la salsa ja feta amb les salsitxes ben barrejadetes. Potser hi hem de ficar una mica més de tomàquet perquè això ho hem de barrejar amb els nyoquis, però ja ho tenim vist, ara només els hem de bullir. I aquí tenim els nyoquis ja barrejats amb les salsitxes i la salsa de tomàquet. Els escalfem i els servim. I aquí tenim els nyoquis amb salsitxes emplatats.